Web of Science és una base de dades multidisciplinar que tracta temes com la neurociència, la biologia, la psicologia, la genètica. Dona accés a articles científics i a eines per avaluar aquests articles i les revistes on s'han publicat. Hi accedirem a partir del recercador, que és l'eina encarregada de gestionar els recursos electrònics subscrits per la UB. Cal que us identifiqueu amb els codis d'accés a la intranet UB, en el cas dels estudiants, els codis del món UB. Un cop a dins del recercador anirem a l'apartat Bases de dades. I al camp nom del formulari hi escriurem ISI, les sigles de Institute for Science Information. Farem clic a Bases de dades i dels resultats obtinguts ens quedarem amb Web of Science abans Easy Web of Knowledge. Per cercar articles a Web of Science cal que utilitzeu termes en anglès. Podeu fer servir l'asterisc per utilitzar termes que tenen la mateixa arrel, com child, children, childhood. Podeu combinar camps de cerca, com el de topic i author. Podeu excloure termes que no voleu que continguin els documents que recuperareu. Per exemple, amb l'operador boolean not, li direm que els nostres documents no volem que continguin l'expressió young people. I finalment podeu triar un període de temps concret. D'entre els resultats obtinguts, com sabem quin és l'article que rep més cites? Ens podem ajudar del criteri d'ordenació de Web of Science. Ens serà útil ordenar els articles de més citats a menys citats. Fixeu-vos que tenim un article que ha estat citat 2.106 vegades. Com podem saber com es distribueixen aquestes cites al llarg del temps? Farem servir l'eina de Create Citation Report. Aquesta eina ens dona informació del promig de cites anuals que reben els articles. En el nostre cas, l'article ha rebut un promig de 140 cites per any. Com a norma general, direm que un article que rep més de 10 cites és interessant, un que en rep més de 20 és bo, un que rep més de 40 és molt bo, i aquells que reben més de 100 cites s'anomenen cornerstone i són articles de referència dins del seu camp d'investigació.